Avui presentem aquesta campanya, el títol de la campanya és Desiguals. Un any més l'Ajuntament de Felanitx se posa en el costat de les iniciatives del 8M per reforçar allò que ja és més que justícia necessari, que és igualtat. Avui és un dia molt especial i molt important. Avui celebrem el Dia Internacional de la Dona, el 8M, i per això hem presentat aquesta campanya juntament amb en Nacho, que ha estat el dissenyador de la campanya per aquest 8 de març. I principalment el que hem intentat és fer una campanya realista, quotidiana, reflectir el dia a dia de la dona. I hem, com veus, hem presentat una dona que està com fragmentada, no? Que li falten parts, no? Per assolir aquesta igualtat, i hem tret pues, els tòpics, el dia a dia de la que una dona pues, viu, com pugui ser el tema de salari, rebre, per exemple, una pensió molt menys o menys més reduïda que un company o que un home. Després també tot el que són les tasques que no estan remunerades, com el treball domèstic, una dona inverteix molt més temps que un home en realitzar-les. I també, com hem parlat una frase, que són les normes de gènere, no? Que la societat mos empeny encara a establir rols, a establir estereotips, que el que fan també és frenar la llibertat de la dona. Sabem que la dona té els mateixos drets que els homes, però aquests drets no es troben materialitzats a dia d'avui, i per això, encara que aquest dia segurament hauria de desaparèixer perquè tots haurien d'assolir la mateixa igualtat, no existeix aquesta igualtat material, i per tant ho hem de seguir manifestant i demanant a dia a dia, tant en la societat com en aquest cas en els serveis i les institucions públiques. I després també ens hem centrat en las normas de género que un poco hacen que hay datos que demuestran que las niñas a partir de los 5 años dejan de creer en su potencial. ¿Por qué? Pues porque ya desde pequeños les estamos llamando princesitas en lugar de regalarles un juego de ciencia. Cosas tan básicas como estas, que nosotros no somos conscientes, están haciendo que se generen unas desigualdades que al final lo que hacen es eso, es que un poco entre comillas, hagamos desaparecer a la mujer, ¿no? Por eso también esta imagen gráfica en la que se ve a una mujer fragmentada, se ve a una mujer en la que le faltan partes, que al final es que desigualdad tras desigualdad lo que hacemos es hacer de menos a la mujer, cuando es labor de todos el luchar para que estas desigualdades no existen y para equiparar un poco las igualdades entre género. Y en esto se centra esta campaña, mostrando a tres mujeres con una postura un poco así como cruzadas de brazos, como mira, aquí estamos nosotras y esto sigue pasando, es una realidad que a día de hoy tenemos mucho que hacer, y por eso también cerramos con la frase de cambiarlo es cosa de todos, o sea, es una labor tanto de hombres como de mujeres el conseguir que se materialice la igualdad real.